Benvingudes, benvinguts. Gràcies, gràcies, gràcies a tots els que heu fet possible. Avui, encara que amb poca gent acostumats, que estem sempre ple de l'església el dia que fem aquesta festa abans de Santa Eulàlia. Gràcies. I també per aquest signe que és sempre aquesta àliga, que va a molt important també signes de pau. I jo penso que això és molt lligat amb la senyera de Santa Eulàlia, que tenia una creu, hi ha també un signe de pau. D'alguna manera, per tant, ens convé en el moment aquell de la pandèmia que malgrat tot hem d'estar buscant signes de solidaritat, signes d'esperança, signes de fraternitat. Gràcies de fer-ho de nou aquí a Santa Maria i gràcies pels que us hi heu esmerçat perquè sigui possible junt amb aquests gegants que sempre ens acompanyen. Gràcies, doncs.
Thank